Aquest mòdul serveix per a consultar les dades del centre i fer recerca d'alumnes. Centre. Dins de Centre hi ha l'opció de consultar totes les dades del centre, com són codi d'identificació fiscal, tipologia, nom, adreça, entre d'altres. Recorda emplenar els camps que apareixen buits. El coordinador del centre, dins de les pestanyes inferiors, pot consultar i seleccionar els estudis que s'imparteixen en el centre, agrupats en diferents famílies i categories. També pot veure qui és el coordinador del centre, qui és el representant legal i qui és el tècnic de seguiment. També es pot editar el perfil o donar de baixa els tutors o tutores de pràctiques. En el cas de fer alguna modificació, s'ha de fer clic sobre el botó Desar dades. Alumne. Dins de Alumne hi ha l'opció de cercar alumnat utilitzant qualsevol dels filtres que apareixen, com són Document Nacional d'Identitat, Estranger, Nom, Cognom, entre d'altres, però es recomana fer-ho amb el DNI i fent clic sobre el botó Consultar. Important. En cas de voler retrocedir, el millor és utilitzar el menú superior.